Doncs benvinguts de nou a l'Espai Terra. Avui, que mirin, els presentarem un dels reportatges que potser ens ha costat més de fer, Eloi. Sí, ja portem molt temps al seu darrere, eh? L'hem intentat, l'hem preparat, i fins i tot t'has hagut de fer un curset i tot per poder-lo fer. Mira, avui anirem a la xarxa de col·lectors metropolitans de l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, vol dir que ens endinsarem sota terra per veure totes aquestes clavegueres que recullen totes les aigües residuals. Però clar, això està sota terra i té uns certs perills. Això és un espai confinat. Pensa que he fet un curs, per entrar aquí dins. He fet un curs. És un espai confinat. Què vol dir? Doncs que és un espai amb poca ventilació, que les entrades són petites. Això és el curs que vas fer? Sí, i llavors ens hem hagut de preparar per assimilar els riscos que poden passar aquí dins. Què vol dir això? Que aquí dins pot ser que de cop i volta arribi una aigua contaminada i puguem tenir uns certs riscos. Per tant, com que aquests riscos poden afectar a la persona com a companya o a mi mateix... I ara, això portaves? Doncs havíem d'aprendre a fer servir aquestes mesures. L'equip d'escapament, això és un equip que et donaria una autonomia de 15 minuts en cas que passés alguna cosa per fugir del... Però on us heu ficat? Perquè això també anàveu... És que no ens hem posat en qualsevol lloc, eh? I això d'aquí és un equip de respiració autònoma que també hem hagut de justificar que hem après a fer servir per poder entrar en aquests espais confinats. Ja veus que no ha estat fàcil, eh? Aquí t'he portat el testimoni. Ara estic... Vostès no ho sé, però jo tinc aquí una cara com d'al·lucinat. A mi que la cosa que em fa més por del món és que em vingui algú amb una mascareta d'aquestes a casa, me'n vaig haver de posar una. I ara on es portaràs? Doncs mira, anem fins a Sant Boi de Llobregat, on es transforma una riera en un espai d'aquests confinats, en un col·lector. Vegem-ho. Bueno, Eloi, ens trobem aquí a la riera de Can Paulet, que agafa l'aigua de la muntanya de Sant Ramon. Que és aquesta que tenim just aquí darrere. I estem al medi natural i ara arribarem al medi urbà. Clar, ara veurem què passa quan una riera es troba de cop i volta en totes aquestes primeres cases de les urbanitzacions que hi ha a les parts més altes de Sant Boi. Bueno, aquí arribem a un primer filtrat, que aquí és on, quan després d'una pluja, o quan mentre s'està plouent, s'acumula tota la sorra, branques d'arbres, canyes i tot això que ve de la riera. Clar, això és un sistema senzill, aquí hi ha l'acumulació dels sediments i per aquests forats és per on passa l'aigua abans d'arribar al col·lector. I això de tant en tant ho anem netejant. Després d'una pluja ho netegem. Vinga. Aquí ja han passat la primera barrera, el primer filtre, i n'hi ha menys sediment. I és on comença realment el propi col·lector. Clar, a partir d'aquí ja tenim la típica claveguera urbana, no? Sí, aquí és on es barregen les aigües pluvials i de les residuals. L'aigua de pluja arriba per aquí i aquí dins s'hi afegeixen les aigües fecals. Sí. I aquesta separació, més endavant, com es fa? Es fa més a baix, al final de tot el col·lector. Domingo, bon dia. Hola, bon dia. Estem a punt d'entrar en aquest col·lector i això d'aquí és un espai confinat. Per tant, hi ha unes mesures molt estrictes, no? Sí, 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 són molt estrictes. El primer que s'ha de fer és comprovar que el nivell de gasos, que no hi hagi gasos i que tinguem oxigen permès per poder respirar, no? I això ho faràs amb aquest aparell? Això ho fem amb aquest aparell, un detector, que ho faré jo, ho ficaré dintre i comprovaré que tot està correcte. Doncs escolta'm, que tinguis bona sort, esperem aquí, eh? A veure què passa. Molt bé, vinga. Hem quedat, déu-n'hi-do, això, Eloi. No, no, clar, no és qualsevol cosa, això. I això tot l'equip anàveu allà, com amb aquest curset, eh? Sí, clar, aquí el Xavi Rebell, l'ajudant de realització, i el Josep Morell, que era el càmera, també van haver de fer aquest curset per entrar a gravar tot això, no et pensis. I el nostre convidat, que també tenim amb nosaltres, l'Àlex Chacón, que és el cap d'àrea de gestió de col·lectors metropolitans d'aigües de Barcelona. Bona tarda. Molt bona tarda. Vostè també ha hagut de fer el curset aquest? Per suposat, per suposat. És la persona que s'ha preocupat que no ens faltés de res per entrar en aquests llocs i que tinguéssim la seguretat garantida per sobre de tot. Aquestes clavegueres que n'hi ha tantes i que ho recorren tot, això deu tenir un manteniment complicat. A l'àrea metropolitana de Barcelona gestionem des d'Aigües de Barcelona per l'àrea metropolitana a 300 quilòmetres de col·lectors metropolitans. Això només en aquesta àrea d'aquí? Dels 36 municipis que conformen l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquests 36 municipis aboquen les seves aigües residuals de cada municipi als nostres col·lectors, que són 300 quilòmetres, que transporten aquestes aigües a les 7 depuradores metropolitanes. Ja no és com abans que anava l'aigua a mar, sinó que ara es passa per la depuradora. A rius, a les rieres, al medi ambient en general. Ara no. Ara, la missió primordial de cara a la societat és preservar el medi ambient, que en temps sec aquestes
clavegueres no aboquin al medi ambient i les portin a les depuradores. Hem de tenir en compte que cada dia transcorreixen per aquests col·lectors 800.000 metres cúbics d'aigües residuals. Clar, és que tot plegat, quan ens hi posem, no ens adonem. Sí, sí, però a més, aquestes aigües residuals, els dies que plou, han de conviure amb les aigües de pluja. I això també és una feinada gestionar-ho, perquè els dos acaben anant, en molts casos, pel mateix forat. Correcte, correcte. Tant les aigües pluvials com les residuals acaben anant totes... I això ho heu de tenir-ho sempre net, sempre a punt, i teniu col·laboradors, per això, també. Tenim col·laboradors. Sí, persones, moltes persones que treballen... Moltes persones, un gran equip humà i tècnic. L'Eloi va tindre el plaer de conèixer el factor humà que ens ajuda a fer aquest manteniment, que és primordial, és un servei bàsic per a la societat que viu a l'àrea metropolitana de Barcelona, però tenim altres elements que ens ajuden. Tenim un quart convidat, Eloi. Va, fem-ho passar. Tenim un quart convidat, a veure. A veure, va, que entri el quart convidat aquí al plató, és aquest... Abans m'has dit, Àlex, que li heu posat nom fins i tot, no? Sí, Odisseu. Es diu Odisseu. Doncs Odisseu, endavant. Hola, Odisseu, vine, noi, vine. Vine cap aquí. Seu, passa aquí. En realitat, això ho està controlant, això ho estem controlant des d'aquesta càmera, no? Es veu aquí la imatge. A l'equip de control, que el tenim fora, que és un equip que el que fa és manegar l'Odisseus, que seria els nostres ulls, dintre d'aquests col·lectors, que són espais confinats, com molt bé has definit tu abans, però que no podem accedir... Mira, veus, en Francesc Cotrilla, gràcies, Francesc, per portar-me, mira, és el que porta i ens permet saludar i veure la càmera. Hola, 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 Francesc, què tal? Molt bé. Ell és una de les persones que, en cas d'haver d'entrar, per exemple, en una d'aquestes col·lectors, que l'espai no és tan gran com el que hem vist en el reportatge, sinó que és una tuberia petita, doncs, en aquest cas, hi poseu una màquina com aquesta. I teniu tres exemples, no? I, Eloi, ens volies portar tres exemples de com treballa aquesta màquina. Sí, sí, sí. Tu ens els podràs explicar, Àlex, mentrestant. Mira, el primer, podem veure una claveguera, vaja, un col·lector, en bon estat. Sí, una claveguera que s'acaba de construir, que encara no està en funcionament, com podeu veure, i fem una inspecció preliminar abans de posar-la en servei. Exacte, i troba aquesta mena de... I aquí vam detectar aquest objecte, aquesta barra de ferro, que si no l'haguéssim detectat, en el decurs del temps, hagués obstruït el flux hidràulic de les aigües residuals. I això s'ha de treure, no? I això s'ha de treure. I això l'Odisseu ens ajuda. Gràcies, Odisseu. Gràcies. I el francès, allò. Fer un diagnosi del que hem trobat i llavors... El que també passa a vegades pot ser que algú intervé a les clavegueres i també les acaba fent malbé. Sí. És un altre dels exemples, no? Això som els humans. Sí, som els humans. A veure què fem els humans. Fent coses a les clavegueres que no hauríem de fer. Com, per exemple, això que estem veient. Això són imatges gravades per aquest mateix robot, eh? Sí, sí, sí. Des de l'equip de control que gestiona el francès, detectem que aquí ha hagut una escomesa que no s'ha realitzat, o sigui, una connexió al clavegram que està mal feta... Vaja, que algú s'ha passat de llarg, no? Exacte. I que això també hagués obstruït el flux hidràulic i ens hagués malmès el funcionament correcte del col·lector. Llavors, després això es procedeix a subsanar-ho amb equips, amb altra mena d'equips. I, de fet, tenim unes imatges també de com es neteja, no sé si això ho netejaria o no... És un altre robot. És un altre robot, l'Odisseu ens detecta això, fent la diagnosi, i ara mireu el que fa. Això són unes arrels que han entrat, han penetrat pel tipus de col·lector que és, de formigó, i a través d'aquesta eina el que fem és fresem i ho deixem totalment una altra vegada... Un altre cop rodó, no? Totalment rodó, que permet el flux hidràulic de les aigües residuals. Això és talment com si fos un tall de gespa, eh? Mira, mira, les cadenes, això és el que es posa recte quan... quan comença a donar voltes. Molt bé, d'acord, escolta'm. Doncs escolta'm, moltes gràcies perquè hem conegut aquesta feina que feu de forma contínua en aquests 300 quilòmetres. 300 quilòmetres de col·lectors metropolitans que gestionen aigües de Barcelona per l'àrea metropolitana de Barcelona. Molt bé, doncs ara gràcies a Àlex Chacón, que ets el cap d'àrea de gestió de col·lectors metropolitans d'aigües de Barcelona. Encantat. També gràcies a en Francesc Cotrilla, que estava allà fora portant l'Odisseus. Ja se'l pot endur, si vol. A veure, Francesc, com que vas, l'Odisseus. Vinga, que vagi bé, bitxo. I ara, doncs que ja l'aire era respirable, semblava ser, ens endinsem a dins aquest col·lector que hi ha a Sant Boi de Llobregat i per veure a dins com se separen les aigües residuals de les aigües de pluja en cas que hi hagi una vinguda d'aigües. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots dos i anem a endinsar-nos a les clavegueres amb l'equip de l'Espai Terra. Bueno. Com ha anat això? Molt bé, perfecte. Tenim els nivells bé, vull dir que has mesurat oxigen, monòxid de carboni... El monòxid i el metà.
i suficient. I tot està a nivells com toca. Sí, sí, correcte. Anem a complementar el full d'entrada als espais confinats. Això d'omplir aquest full s'ha de fer sempre, no? Abans d'entrar a treballar en un lloc d'aquests. Sempre s'ha de fer, sempre. Amb totes les mesures, que veig que està zero de tot, pràcticament, excepte oxigen, evidentment. Si no, no podíem ficar-nos ja. La gent que s'ha de ficar aquí dintre ha de tindre el curs i han de saber on es fica, perquè això no és un qualsevol lloc, és un espai confinat on te podies trobar qualsevol cosa, no? Aquí tenim l'equip d'escapament, que te'l portaràs tu si vols ara. Això és el que ens van ensenyar a fer servir ara fa uns dies, per entrar aquí dins expressament. Sí. Domingo, aquí, quins perills més tenim? A més dels gasos que hem vist que a vegades poden ser perillosos. El tema de les inundacions que pugui haver dintre el col·lector. Avui no hi ha perill, no? No, no, no. I a part d'això, les rates. Les rates? Les rates, sí, sí. Te'n trobes sovint o què? Sí, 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 es troben rates. Hi ha un... Són clavegueres i elles es fiquen aquí, és el seu... Estem a casa seva. És a la seva casa, nosaltres estem ficant-nos a la seva casa. I ara aquí arribem a la claveguera on hi ha totes les aigües residuals de Sant Boi. Sí. I això és el sistema que feu servir per separar les aigües residuals de les de pluja? Com funciona això? Mira, bueno, com veus, aquestes aigües, bueno, són aigües residuals, ara ens està plovent, com ficat aquí dintre, i el nivell de les aigües són aquestes. En cas de pluja, el nivell... El nivell va pujant, va pujant. Pujant, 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 i clar... Acaba vessant per aquí. Acaba vessant per aquí i sortiria cap al riu. I amb això el que s'aconsegueix és que en cas de pluja totes les aigües no vagin a parar a la depuradora, que seria molt costós, no? Sinó que vagin directe al riu Llobregat, que és una aigua més neta, evidentment. Exacte. I ara tot això està sec, però ara mateix, si estigués plovent, estaria baixant tota l'aigua dins del col·lector per aquí, no? Justament, sí, perquè en cas de pluja les aigües surten per aquí, cap al riu. De fet, mira, les últimes pluges han deixat aquest rastre. I ara això d'aquí... És el curs original d'algun riu o riera? Bueno, és el curs d'una riera, la riera Bertran, que ara mateix està pavimentada. I aquesta riera devia ser un afluent del Llobregat, no? Exacte, sí, sí. Des d'aquí les aigües pluvials van fins al riu Llobregat després d'aquest pas inferior.